Bona nit, Vinaròs, i benvinguts a les Coc Entrevistes. Soc Marc Casanova i sóc un apassionat per la cultura i amb moltes ganes de compartir este viatge amb tots vosaltres. Jo sóc Jennifer Seren i estic encantada de formar part d'aquest espai de diàleg on cada conversa ens obre una finestra al món de l'art, la innovació i la tradició. Aquí, a Coc Entrevistes, tenim el plaer de rebre personatges que, amb la seva trajectòria i visió, ens inspiren i ens ensenyen a veure el món amb nous ulls. Junts explorarem històries fascinants, descobrirem anècdotes sorprenents i debatrem temes que actualment marquen tendència en el panorama cultural. Ens sentim honrats de poder compartir aquest espai amb tots vosaltres, on la conversa i la passió per la cultura són els protagonistes. Així que, sense més preàmbuls, us convidem a quedar-vos amb nosaltres i gaudir d'aquest viatge únic. Benvinguts a Coc Entrevistes. I tenim aquí a Imma Castell, pregonera del Carnaval de Vinaròs 2025. Hola, Imma. Què vas sentir quan te vam dir que anaves a ser la pregonera? Quins van ser els sentiments que vas tindre? Bueno, pues primer que res, sorpresa total i absoluta. De fet, se va fer un silenci en la conversació que parlava en el Mans Lliures, en Cristian i en tu, i va dir este silenci perquè mai en la vida m'haguera pogut imaginar que rebria una trucada per a ser pregonera del Carnaval de Vinaròs. I de seguida us vaig dir, bueno, sí, clar que sí, però no entenia molt bé perquè els pregoners sempre han sigut persones del món de l'humor, artistes, i us vaig dir, és que jo no soc ni humorista, ni artista, ni soc especialment graciosa. Què vos ha portat a això? Perquè creiem que tot el que estàs fent i eres una persona que representa moltes coses que representen també el Carnaval, i ens agradaria que ho feres perquè pensem que ho pots fer bé. I des de llavors sento una gran responsabilitat. Bueno, al final és una responsabilitat que ha vingut donada perquè Imma és vinarossenca, resident a Castelló actualment. Però molt vinarossenca. Al final, no, este nomenament, per tu, què sentís, no? La teva família, els teus companys de feina? Bueno, la meva família està superorgullosa. Ma mare ni que m'hagueren donat l'Ale vinarossenc. Jo crec que no estaria més feliç. Van el diariet per totes bandes ensenyant-li a la gent que Sevilla és la pregonera del Carnaval de Vinaròs. Mai tampoc s'ho haguera pogut esperar. Mira que faig coses i he fet coses en la premsa escrita, en els diaris, ràdio, però sempre acabo sorprenent fent coses que no s'haguera pogut esperar que faria jo. I els meus companys de feina també superemocionats, superfeliços i explicant-los la figura de la pregonera del Carnaval de Vinaròs, perquè clar, els meus companys de feina són castelloneros i just ahir l'alcaldessa de Vinaròs de Castelló va trucar a les dues persones que han sigut seleccionades, allí se fa una selecció, per a ser pregoners de la Madalena, que és una figura superimportant en la Madalena, llegir prego. Llavors, clar, per a ells ser pregonera és un grandíssim honor, que ho és, i clar, estan al·lucinats. De fet, alguns se'n vindran per a veure exercint de pregonera. Que bé, Imma. Sabem que el Carnaval tu l'has viscut per dins, no? En comparses que ara ja no estan, però com va ser aquesta experiència de tindre, no? de ser de comparsa i d'haver viscut una de les comparses més importants, no? I característiques en quant al Carnaval? Clar, jo de xicoteta, els meus pares eren de la Halim i Alcatre, que va ser junt amb la colla la primera, Halim i Alcatre la segona, de les fundadores del Carnaval, tal com el coneixem ara, des de l'any 83. I clar, va ser era superxulo. En aquest moment no hi havia casetes, no hi havia carpes, hi havia casals. Nosaltres estàvem al costat de Moliner Bernat, nosaltres ho teníem al costat de casa, i aquests dies eren superxulos. Era un ambient molt familiar, com ara que s'han creat moltes comparses familiars
era el Carnaval de Vinaròs i bueno, jo recordo especialment les palmeretes de xocolata de Sales, que eren de la comparsa i ara són les palmeretes de la Tota Orri, no? Que són ells, són les mateixes, pues en aquell moment eren les de Sales, que eren socis de la comparsa i les portàvem i com d'amagaetes, el casal tenia com un altillo, que encara existeix en aquest local, i mos amagàvem, allà estaven amagades i les xiquetes i els xiquets de la comparsa mos amagàvem per agarrar les palmeretes i bueno, era una festa, una xalera. Arribaves i ja ni quedaven palmeretes, no? Després de Carnaval ja era una cosa que quedava buida en tots els sentits. Anem un poquet al tema, no? Com valores tu la implicació de les 32 comparses, de la gent, dels vinarosencs, de tota la feina que s'ha de fer per a Carnaval, d'aquests moments previs, que no són moments perquè són setmanes, mesos, inclús, no? N'hi ha gent que se prepara ja el ser reina, ser rei del Carnaval, anys d'antelació. Com ho valores tu? Bueno, jo crec que és un esforç molt gran el que fa la gent, però que també és vocació, no? Hi ha feines que són vocacionals i el món del Carnaval també és molt vocacional, que us ho conten a vosaltres, no? Que esteu treballant moltíssim sense mirar si és de matí, de tarda, de nit, si és laboral o festiu, si és laboral perquè acabeu de treballar i veniu a treballar, si és festiu perquè tindríeu que estar descansant i esteu treballant, i el mateix passa en les juntes de les comparses, no? I els dissenyadors, les dissenyadores, que moltes vegades ho fan al marge del seu treball, les modistes. Pues és que detrás de lo bonico, no? De les llums, els colors, la purpurina, hi ha molt de treball, que és una que també la gent, jo crec que valora cada vegada més, perquè és que això no surt de fer així, això requereix un esforç molt gran. Llavors jo crec que és esperit vinarosenc, el Carnaval de Vinaròs és esperit de lluïm, ens agrada sortir, lluir i superar els obstacles, però ho fem en esforç, un esforç que no se veu, però que mereix la pena perquè després el resultat és fabulós, ja ho veiem. Clar, Imma, conta'm un poquet els records, no?, que tu tens més guardats del Carnaval, d'edicions passades, de la infància, tot això que tu te guardes, no?, de això és el meu Carnaval, això ha sigut meu, això és el que jo porto per dins de lo que he vist jo al Carnaval. Bueno, pues jo me quedo, mira, hi ha moments molt xulos, com quan a la comparsa nosaltres anàvem en tratges que alquilàvem en Alacant, de les desfilades de moros i cristians. Clar, eren tratges molt voluminosos, que pesaven molt, els cascos, i el maquillatge, que ara ja la gent fa un maquillatge molt xulo, però abans no, abans la gent portava els seus tratges i un maquillatge molt bàsic, però a la Jalem i al Catre els maquillatges eren molt guais, el lentejuelos, tal, clar. Les xiquetes no anàvem iguals, i era com l'any que ve a veure si ja me toca, l'any que ve a veure si ja me toca, no? I l'any que ja ens van vestir en un tratge intermig, no era el de grans, però tampoc era el de xiquetes, i ens van maquillar. I aquest moment va ser molt guai, i és una d'aquestes coses que sempre portes dins les palmeretes, les mítiques palmeretes, els desfiles on el més xulo era beure Coca-Cola, tota la Coca-Cola que vulguis, sense límit, perquè no hi havia límits. I després, un moment que també me quedo és l'any passat quan vam tornar a desfilar i va ser precisament el meu fill el que va voler desfilar. I un castellonero, però que ell sempre diu que ell és vinarosenc i castellonero, per ell ordre, de Vinaròs i de Castelló, d'on és Guillem? De Vinaròs i de Castelló. Doncs va voler desfilar, m'ha impulsat a mi també a sortir en ell en Xiquim Poc Suc i va ser molt guai, i mai repetim, va ser molt guai sentir que el meu fill també tenia aquestes arrels i que sentia el Carnaval com a propi i que just de la mà ho estàvem gaudint. Va ser molt bonic. Que bé, no? Al final sí que forma família el que és el Carnaval. I ara, Imma, vaig a fer una pregunta. Quin és el teu ante preferit del Carnaval? La gala de les Reines. Ostres, pues pensava que m'anaves a dir pregó. Pues hasta ara ha sigut la gala de les Reines, enguany ja, però la gala de les Reines que jo crec que és un espectacle en si mateix, la gala de les Reines. Llavors, és que jo a tot el món li dic, les desfilades són molt xules, molt xules. El moment Sambódromo és espectacular, però és que la gala
és tot concentrat ahí. Clar, arribar a un punt ja que ja no cap més informació, no? Ahí. Sí, i hi ha tanta festa concentrada en un sol espai, tantíssima gent ahí, totes les comparses juntes, tots ahí, entès? I en aquest escenari immens. Les reines que ho estan donant tot en aquest moment, tan emocionades, però que estan... Tenim tantes ganes de carnaval que en aquest moment se concentren totes aquestes ganes, saps? I jo crec que és per a mi és un acte molt, molt especial. El pregó és bonic perquè arriba el carnaval i és el moment, però jo crec que la gala de reines i enguany el pregó estarà superxulo, serà lo más de lo más. A més, la FAM és una companyia de teatre fabulosa, top, per a jo els conec de Castelló, que participen en festivals de teatre que fem, en el Regreso a la Ciutat i tal, i són una companyia supertop, de veritat. Animo a tothom a vindre, a veure'ls, a disfrutar-los i després a escoltar el pregó, claro que sí, que ho anem a passar molt bé. Pues moltíssimes gràcies, Imma. I ara, per acabar, primer que res, invitarem a que vingui tot el món a veure el pregó el pròxim 15 de febrer. I l'última pregunta, si tu que t'has mogut en el món del periodisme, com veus l'abans, el durant i el futur del carnaval? Pues el carnaval va néixer d'una semilleta, no?, d'un grup de persones que van dir anem a reprendre, perquè el carnaval a Vinaròs no se viu des de l'any 83, se viu des de molt abans. Llavors va tindre els seus moments, els seus més, els seus menys. Els vinarcencs també vam demostrar el nostre esperit de fester i vam superar aquests moments en els quals no se podia celebrar el carnaval. En el 83 neix el carnaval modern i jo crec que l'evolució ha sigut molt positiva. En cap moment he vist que el carnaval hagi fet un passet cap atràs. Hem anat, com diuen en castellà, sin prisa però sin pausa. Llavors, hem de seguir evolucionant, però per a seguir evolucionant ara tenim una gran necessitat, que és la de tindre un recinte on poder celebrar com toca, amb la seguretat de que tens un espai i poder-te planificar i poder organitzar, i aquest espai és superimportant, perquè el carnaval és molt més que totes aquestes persones, que aquestes 32 comparses, que totes aquestes persones que surten. El carnaval ja és Vinaròs. I és essència de Vinaròs. Que a Vinaròs hi ha moltes més festes, evidentment, però que el carnaval és que mos porta i és imatge de Vinaròs i és un atractiu per al turisme, per a portar, i el turisme és economia. Llavors hem de fer un plantejament seriós, molt seriós, de que mos hem de ficar a treballar en això, en trobar un lloc on establir un recinte del carnaval que després pot tindre 1000 usos, que no ha de ser exclusiu per al carnaval, perquè estem fent moltes coses en aquests moments per a rellançar la capitalitat de Vinaròs. Som capital de comarca, mos ho hem de creure, i la gent ha de vindre a passar-ho bé a Vinaròs en un lloc on se pugui celebrar els events com toca. Correcte, doncs en este Vinaròs és carnaval, jo crec que no hi ha forma de tancar aquesta entrevista amb tu. Moltíssimes gràcies, Imma. Gràcies, Marc. Esperem el dia 15. Amb molta il·lusió. Us invito a tots a vindre.